com cada any, el dia que es fan públiques les candidatures a l'Òscar, tothom pendents dels monitors de televisió. Aquest era l'aspecte de la reacció de Tria 33, avui a 2:45. I el Leonardo, què coi? Farà Leonardo o el Fassbender? Leonardo! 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 Fassbender! Leonardo! Fassbender! A veure, un moment que està a punt. Ara, mira, ara sortiran el Lang Lee i el Guillermo del Toro, que semblen l'Oliver Hardy i l'Stan Laurel, i parlaran de les nominacions. Les primeres, un moment. Encara inèdit a Europa, de Revenant, El Renacido, encapçala el nombre de candidatures amb 12. Però serà possible que González Iñárritu repeteixi l'èxit que va tenir l'any passat amb Berman? En canvi, és possible que Leonardo DiCaprio tingui per fi aquest Òscar que fa anys li neguen. I sorpresa a mitges, Mad Max, Fúria en la carretera, té 10 candidatures, entre elles millor pel·lícula i millor director. I de ben segur que replegarà molts premis en l'aspecte tècnic. I Marte, que va guanyar el Globus d'Or a la millor comèdia, s'ha quedat amb una pota coixa, perquè en Ridley Scott ni tan sols ha estat nominat. I recordem, mai ha guanyat un Òscar. Soy Mark Watney y continúo con vida, como se puede comprobar. I en l'apartat actrius, un resultat imprevisible, que insinua sorpresa, encara que seria un gest de justícia poètica que guanyés Charlotte Rampling per la seva potentíssima presència a 45 anys. La van ignorar els BAFTA i els Globus d'Or. ¿Tú no la conociste? No. Es cierto. Tema actors, enfront de Leonardo DiCaprio, és improbable que Eddie Redmayne repeteixi l'Òscar que va guanyar l'any passat per fer de Stephen Hawking, encara que aquesta vegada li hagi sigut fàcil vestir-se de dona a una xica danesa. I si no és DiCaprio, serà Fassbender? Es un error del sistema. Arréglalo. ¿Que lo arregle? Sí. Esto no es un box de Fórmula 1. No se puede arreglar en unos segundos. No has tenido unos segundos, sino 3 semanas. El universo se creó en un tercio de ese tiempo. Pues tendrás que contarnos cómo lo hiciste. El que fa actors de repartiment, el favorit és, per raons sentimentals, Sylvester Stallone, encara que seria de justícia moral que el guanyador fos Mark Rylance per al Pont dels Espies de Steven Spielberg. Actrius de repartiment, Jennifer Jason Leigh, que ha estat tan humiliada per Quentin Tarantino, bé es mereix un Òscar de compensació. ¿Qué tengo que decir de los desvarios de John Ruth? Que tiene completamente la razón. Porque yo y uno de esos estamos conchavados. Solo estamos esperando a que todos se duerman. Entonces los mataremos. Algunes anècdotes. Un home espanyol, Paco Delgado, que va ser finalista per Los Miserables, torna a ser-ho pel vestuari d'una xica danesa. Aaron Sorkin, favorit per Steve Jobs, no està nominat al guió. I el col·lectiu afroamericà es queixa que no tenen candidatures en cap apartat important. I a més, Carol, sorpresa, no nominada ni com a pel·lícula ni com a director. I un Òscar que no admet apostes, el que rebrà El hijo de Saúl com a millor pel·lícula de parla no anglesa. Per què? Perquè torna a parlar de l'Holocaust i ho fa de manera molt crua i absolutament diferent. I fins diumenge, 28 de febrer, hi ha 6 setmanes per anar fent travesses.